600 o 60... Que prepares, que jo no, és que jo me'l sé. Senyories, comença la votació de la totalitat al projecte de llei de creació de la Universitat d'Elx. Senyories, comença la votació. Señorías, muchas gracias, señorías. El resultado siguiente: presente 85, a favor 46, en contra 10, abstenciones 29. Por lo tanto, queda aprobada la ley. Muchas gracias, señorías. Señor Lizondo. Gracias. ¿Quiere usted, es usted tan amable de pulsar? Ara. Gràcies, senyor president. Li demane la paraula per una qüestió d'ordre en el fi de que ara se va procedir a l'explicació de voto per als distints grups polítics. Com a component del nou grup polític del grup mixt, vaig a demanar-li també la paraula fent sobre l'artícul 72 la interpretació que crec que correspon. L'artícul 72 diu: quan el president, el vicepresident i els secretaris de la Càmera o d'alguna comissió vulguin prendre part en el debat, deixaran el seu lloc en la taula abans del començament del punt de l'ordre del dia corresponent i no tornaran a ocupar-lo fins que haurà concluït la discussió del tema de què es tracta. Entén este diputat que ha acabat el tema de què es tractava i que el que es tracta és exclusivament de l'explicació de voto que naturalment com a diputat he fet, a més de que n'hi ha precedents en les comissions en les que membres de la taula han baixat, han fet la seva exposició i han tornat, però fonamentalment perquè interprete que ha acabat el punt i el que es tracta és exclusivament de donar el sentit de la votació. No obstant, d'antemano acceptaré el criteri de la presidència. Un momento, señor Castelló. Señor Lizondo, muchas gracias por sus amables palabras, por su tono y bienvenido como único integrante y representante del grupo mixto. Y el señor Castelló ha pedido la palabra. ¿Me quiere decir para qué la pide? Sí. Por una cuestión de orden, señor presidente. Tiene usted la palabra. Gracias, señor presidente. Bien, el Grupo Parlamentario Popular no tiene ningún inconveniente el que el señor Lizondo intervenga. Un momento. Señorías. Hostia. Señorías, suspendo el pleno y la presidencia dirá cuando se reanuda. Muchas gracias. ¿Qué latigazo que lo ha levantado? Menos mal que tú no has llegado a hablar, Fernando, menos mal.